Es veu al fons un casalot amb torre, enfilat sobre el riu, sota un núvol mandrós. Segurament vigila el gran meandre que no es veu, que l'envolta, i també des de lluny el que porta el corrent endavant, cap a uns blocs escairats i uns fusts trencats de columnes antigues. Entre els troncs d'aquests arbres, les ruïnes, les restes d'un passat sòlid i ambiciós, vestit amb voluntat de ser i de poder. Columnes i carreus ho manifesten. Hi ha més arbres posats a segon terme, no queda clar quins arbres, més pins possiblement, però poden ser verns, darrere del xiprer. Durant tota la meva trajectòria com a pintor sempre n'hi ha d'arbres. De molt jovenet jo era escolta i llavors anàvem pel bosc i apreníem els noms i fèiem herbaris i amb les fulles els secàvem i són coses que no saps per què, però sempre m'han fascinat i això que n'hi hagi que els hi cauen les fulles i tornen a sortir, que n'hi hagi que no i que neixin els arbres a segons quines alçades, no? Aquests a partir dels 1.000 metres, aquests a partir dels 1.500, després ja s'acaben. I les formes dels arbres també m'agraden, les formes, aquests que fan com tofes, que fan com paquets de fulla, o bé els que són tota una massa. Ja no parlem dels fruiters, no? Que sempre m'ha meravellat que d'aquells troncs i d'aquelles fulles verdes pugui sortir una taronja, per exemple, amb aquell color, d'on surt aquell color? On és aquell color? Allà dins no hi és ni el tronc ni la fulla, no? És un misteri. No vull fer una pintura representativa, sinó que a mi m'interessa l'ambient, el que suggerir amb la pintura, el que la realitat et pot suggerir a tu. I per tant és una qüestió de l'emoció que et pot produir un paisatge, intentar que un altre paisatge pintat et produeixi una emoció similar, no? Si a mi m'emociona, penso que algú altre el pot emocionar.